mereix un sapito, perquè tinc la cara molt... Puente de los Baños. Vale. Anem a fer una mica de medicina natural. Com que no es pot menjar res així a dins, vaig a fer un entrepà. Avui la nit l'he passat molt bé, la veritat. Pensava que iba a estar mal, que... jo què sé. Fred. Tenia una mica de por al fred. Però... Hola. L'aigua està fresqueta, I que tinc por és a posar-me malalta. A un resfriado, constipat, o jo què sé, mal de panxa. Però per ara estic bé. Estic bé. Vaig a sentar-me allà. A les pedres aquestes. Hola a tots. Estic en un puesto, en una senda que s'anomena Senda de los Estrechos. Ho dic en castellà, d'acord? I tinc que anar per ací. Raconets, bonics. La presa d'Arenoso. Mireu quina bocanada d'aigua surt de la presa. Vaig anar allí. ¡Uala! Una puñetera pasada. ¡Va a flipar! Meravellós. Meravellós. Se m'havia oblidat que portava els vaquers posats i estan xopats. Xopats totalment. Per favor, teniu que vindre ací. Jo si no llegase per aquest xic, jo no reconec això.
Estic a Navaixes, n'hi ha un parc natural que és molt bonic, molt turístic, que s'anomena el Salt de la Nòvia. N'hi ha un puesto molt... Perdó. Una mosca. Perquè avui em mereix un dia relaxat. Per què? Perquè he passat una nit molt mala. No, és broma. Pese a haver passat la nit al carrer, la veritat és que està bastant bé, eh? Hola. Hola. Ven aquí. ¿Muerden? No, ¿verdad? Las cabras. No, ¿verdad? Tenien nom, les cabres. He escoltat com cridava a Macarena i a Blanquita. Hi ha una altra que no me'n recorde. Tinc 2 hores i mitja fins a que tinc que anar una altra volta al poble perquè vaig dormir en casa del xic i res. Anem a fer temps. Aleshores me queda mitja botella d'aigua, mig litre. Ai, com pesa això? Doncs jo crec que vaig anar a l'Iboga, que és un festival de música, gypsy, Balkan, Scania, Electro Swing. Per anar a la cascada, millor per ací o per allà? Per allà, no? Vale. Vale. El salt de la Nòvia. Ara anem a fer-me un selfie. Jo vull anar allà